El que nosaltres creiem que és l'important ara no és buscar totes aquelles qüestions que vulguin un altre cop deslegitimar el dictamen del Constitucional, sinó que el que hi ha ara, l'única resposta, és la de respecte a l'alt tribunal, que és l'únic que és competent, el de fer complir un estatut constitucional i el d'acatar la sentència i fer-la complir. Nosaltres creiem, a més, que aquesta sentència referma el que nosaltres hem estat sempre defensant, i és que el bilingüisme integrador és una riquesa cultural, una riquesa patrimonial a casa nostra, i que, per tant, s'ha d'administrar amb aquesta llibertat a les administracions públiques, als mitjans de comunicació i també al model educatiu. I el que més ens preocupa, que és el que li demanem al president de la Generalitat, que es dediqui a governar els pocs mesos que li queden encara al front del govern de la Generalitat. Perquè els milers de ciutadans que poden o no anar a aquesta manifestació, la seva prioritat per a tothom és sortir de la gravíssima crisi econòmica que estem vivint i, per tant, la prioritat del país no és el debat entorn a l'Estatut, sinó que la prioritat del país, la prioritat de Catalunya i dels catalans, és sortir de la crisi econòmica i trobar solucions per resoldre els gravíssims problemes de l'atur, els gravíssims problemes que porten la pujada dels 5 impostos a Catalunya o que porta la congelació d'1.200.000 pensions.